lluita compartida. Al podcast explorem com petits gestos poden fer grans diferències a la vida de les persones amb càncer. Som la Lídia i la Laura i avui us acompanyem en un episodi... Som la Lídia i la Laura i avui us acompanyem en un episodi molt important, amb tu en cada pas. Avui parlarem de recursos, eines i associacions que poden ajudar tant a les persones que conviuen amb càncer com als seus familiars. Perquè més enllà del suport emocional, hi ha tot un conjunt d'eines que poden millorar la qualitat de vida, reduir l'estrès i fer que el camí sigui una mica més lleuger. Comencem parlant d'un recurs que cada cop és més present, les eines digitals. Moltes persones utilitzen aplicacions per gestionar el seu dia a dia amb el càncer. Exacte. Hi ha apps que permeten fer el seguiment dels tractaments, recordar meditacions i fins i tot comunicar-se amb un equip mèdic de manera molt més senzilla i segura. Per exemple, algunes aplicacions com MyTherapy o CareClinic ajuden a organitzar les cites mèdiques i controlar els efectes secundaris del tractament. I no ens oblidem de les apps dedicades al benestar emocional. Headspace, Calm o Petit Bambú ofereixen meditacions guiades i tècniques de mindfulness que poden reduir l'ansietat i millorar el descans. Això és molt important. Sovint pensem només en la part mèdica, però cuidar la ment és tan essencial com cuidar-nos nosaltres. Anem ara a un altre tipus de recurs que pot marcar una gran diferència i seria els grups de suport. Sí, els grups, tant presencials com en línia, ofereixen un espai segur on compartir experiències amb altres persones que estan passant per el mateix moment. I això genera un vincle molt potent. Parlar amb algú que entén exactament el que sents pot alleujar molt la càrrega emocional. Totalment. Per exemple, molts hospitals tenen grups de suport psicològic coordinat per professionals. I a nivell local hi ha associacions de Fundació Oncològica o grups de la ASC que organitzen teràpies periòdiques. I a més, comunitats virtuals, com fòrums o grups a Facebook especialitzats, permeten connectar amb persones d'altres llocs, intercanviar consells i sentir-se menys sol dins d'aquesta malaltia. El més bonic és que sovint aquestes comunitats acaben convivint en una segona família. Si parlem de suport, no podem deixar de mencionar les associacions i les ONGs. Treballen cada dia per acompanyar tant a les persones que pateixen el càncer com a les seves famílies. La AECC, per exemple, ofereix assessorament psicològic, suport social, ajudes econòmiques i fins i tot allotjament per a pacients que s'han de desplaçar en llocs més curts. També hi ha fundacions com Més que Idees que impulsa projectes d'educació sanitària i ofereix recursos per entendre millor aquesta malaltia. I no oblidem de les associacions locals. Amb molts cuidats hi ha petits grups que ofereixen transports, allotjament, tallers de benestar o activitats per a les famílies. A vegades no cal buscar molt lluny. Potser al vostre barri o al vostre municipi ja hi ha algú actiu que pot ser de gran ajuda. Sí, la clau és demanar informació, preguntar als vostres metges o als treballadors socials de l'hospital. Sovint ells coneixen els recursos més adequats per cada un. Ara voldria recordar, com ja vam dir en altres episodis, el paper de la família. Sí, perquè quan una persona té càncer, tota la família ho viu. Els cuidadors, especialment, necessiten també suport i eines per cuidar-se. Hi ha programes i tallers dedicats a formar familiars cuidadors, ensenyant-los com ajudar-se sense esgotar-se emocionalment. Moltes associacions ofereixen suport psicològic específic als cuidadors, on poden expressar les seves emocions i aprendre estratègies per mantenir l'equilibri. Un concepte molt important és el burnout del cuidador. Quan tens cura d'algú durant molt de temps, pots sentir cansament extrem, culpa o inclús frustració. És fonamental reconèixer-ho i demanar ajuda. No fa res malament demanar ajuda. Exacte. La cura també passa per cuidar-se a un mateix. No només així es pot continuar donant suport de manera sana i sostenible. Avui hem vist que hi ha moltes maneres d'acompanyar. Eines digitals, grups de suport, associacions i espais per cuidadors.
Sí, tots aquests recursos junts complementen l'afecte i la companyia. Són com una xarxa invisible que sosté i dona força. I per acabar, ens agradaria deixar-vos algunes preguntes perquè vosaltres reflexioneu a casa. Primer de tot, coneixeu recursos similars a la vostra comunitat, al vostre poble, a la vostra localitat, com vulgueu dir, i com podem fer perquè persones tinguin accés a aquest suport, conscienciar-les i donar més visibilitats a aquestes eines. A vegades, compartir aquesta informació pot ser de primer pas per ajudar a algú que ho necessita. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest episodi de la lluita compartida. Recordeu, ningú hauria d'afrontar el càncer sol. I com ja sabeu, si voleu col·laborar amb el nostre podcast i fer donacions, a través del número de compte de l'Associació Esportiva Escolar de l'ISR Llarga, que us deixem aquí a sota, podeu fer donacions. Fins la pròxima i recordeu que cada gest compta. Moltes gràcies. La tía termina de leer los resultados y va y me lo suelta. Te queda muy poco tiempo. Así me lo ha dicho, tal cual. Te queda muy poco tiempo. No ha movido ni una ceja. Muy poco tiempo. Yo me he quedado encogido. Me parecía, hasta que lo decía, contenta la hija de puta. Mucha medicina, mucho diploma de doctora en radiooncología, pero de mano izquierda muy poquita, la verdad, muy poquita. Con los años que yo llevo luchando, aguantando para mantenerme vivo. Y ella lo sabe mejor que nadie. Ha estado conmigo desde el principio, ha seguido toda mi evolución, me conoce perfectamente, hostia. Que sí, que es verdad que me he estado moviendo, que he estado yendo de un sitio para otro, que a lo mejor es eso lo que le ha molestado. Pero vamos a ver, yo he hecho lo que hubiera hecho cualquiera, agarrarme a cualquier cosa para no desaparecer. Y ahora me dice que tengo los días contados. Yo. Que os he tenido a todos acojonados, ¿eh? Que nadie se atrevía a llamarme por mi nombre. Yo. ¿Y ahora qué? ¿Ahora qué? ¿Cómo voy a acabar? ¿Como la puta diabetes, controladita? ¿O como el COVID de los cojones, que no le dejáis ni moverse? ¿Eh? Venga ya, por favor. Por favor. Ahora solo faltaría que, si es usted tan amable, diga su nombre para que quede en la grabación. Mi nombre. Es que me han llamado de muchas maneras. Me han llamado bichito, sombra, manchita que ha aparecido, bultito que no pinta bien del todo. Bichito me gusta. Pero lo que verdaderamente me corroe por dentro es que ahora que saben quién soy y cómo atacarme donde más me duele, ahora, hijos de puta, me llamáis por mi nombre.